El Vallès Oriental, juntament amb el Berguedà, són els destins preferits del turisme rural, segons el portal clubrural.com. I un dels pobles que encapçalen la llista és Sant Pere de Vilamajor. Suposo que la proximitat a Barcelona, entre Barcelona i Girona, fa que doncs, bueno, que la gent per proximitat doncs, vingui cap a aquesta zona. Penso que el Montseny té innumerables camins recorreguts per fer tant en bicicleta com en passeig familiar, de trekking. El Montseny ofereix a nivell de gastronomia i a nivell de, de, de pobles bonics. A partir d'aquí poden marxar cap, a, cap amunt, i és una extensió molt gran de bosc, i poden fer unes excursions molt bones. Un altre dels factors amb el que Sant Pere de Vilamajor juga a favor Aquella són les dues cases amb capacitat per més de 20 persones. A més a més, segons dades estadístiques del portal clubrural.com, els visitants de turisme rural de Catalunya prefereixen destinacions més petites i situades a l'interior per davant de la costa.